pipí mallorquinista. Sí. Que no sàpiga aquesta història de so pipí, va néixer aquí si jo de Mallorca. Aquí tenim una llengua ben nostra que és el mallorquí. Com volem fer un pot de país, aquí van unes paraules en la nostra llengua. I aquí no hi ha res com dir, perquè aquest tros, aquest espai, està dedicat per nosaltres, la llengua mallorquina. I és que ara mateix farem un sol ara mateix. I Mallorca, no sé si ho sabeu, perquè siguin de fora, aquí el més maco que tenim és la natura i els espais naturals, però molta gent ens està invadint amb urbanitzacions i hotels. Prou urbanitzacions, prou hotels, per favor, deixeu qualque cosa verda. Sí, sí, tens raó, tota la raó d'intrigui. Aquí no se pot queixar la gent, perquè l'únic que volem és pau, i perquè la gent no se queixi, tenim un espai dedicat amb altres, som mallorquí, per la gent que no ho sigui d'aquí. Pau. Pau, germans. I adeu.